No puc dir el teu nom o l'inevitable. No puc dir el teu nom, tinc el desig de tu. Certs dies, certes nits, em passen certes coses. Has de pensar les hores, la meva sola pàtria. La calidad terriblemente suelta de peus com una pàtria. No puc dir el teu nom, cal ser digne de dir amb certa negligència. No puc dir el teu nom, és un desig tan sols sexual. No és un desig tan sols conjugal, és el desig del riu, el llençol i la rosa. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre. I del cantes, del pitxer i la xilat, ésser i ser dels dos, realment en pàtria, una pàtria lliure, lluminosa i alta, una pàtria lliure, lluminosa i alta, una pàtria lliure, luminosa y alta, luminosa y alta. No puc dir el teu nom. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera i damunt i nacions amunt una enaltida condició. No tot serà però silenci, car
diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, potser se'n riuen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, si no s'és poble, i tu greument t'has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Venies d'una llarga família de forners i a tu t'agradaria ser forner com els teus i entrar feixos de llenya, de pinassa en el forn i fer el rent en caure el dia com el feien i a mitjanit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta i escombrar lentament, prendre-li foc al forn, ficar el cap al forn, aquell infern de flames que olia intensament als matins del garbí, pujar a l'alcabor, aquell calor humit, i deixar caure el pa, aquell pa cruixidor i alegre a les paneres, i tripular el forn, fer-li créixer el foc o fer-li-lo minvar. Tu series forner com el foren els teus, i al costat del teu pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia. I ara en tens enyorança. Una amarga enyorança per a tota la vida. Et creua el pit de banda a banda, com aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps en la carn, aquells dies salvatges, quan entraves els feixos de pinassa en el forn. Tu no has estat mai a Calcuta? No. Jo tampoc. Però hauria estat molt agradable d'haver estat a Calcuta una vegada. Aquell dia. Haver recorregut els seus carrers. Haver jagut amb l'esposa d'aquell militar anglès, sempre tan desficiosa, i recordar-ho ara tot. Per exemple, aquest vespre inútil de diumenge. Així, com som ara. Com som ara. Exactament damunt d'aquest mateix llit desfet.
recordar Calcuta i dir: tu no has estat mai a Calcuta? Oh, sí. Et recordes? Sí. Podríem parlar tots dos de Calcuta. I no com ara. Podem parlar de Calcuta. Tu no has estat mai a Calcuta? Jo no he estat mai a Calcuta? Com podem parlar tots de Calcuta? Què podem fer? Realment no has estat mai a Calcuta? Almenys entendràs l'enyor de Calcuta. On jo, ara, mentre davalla molt perezosament el cap al tard, i som nus, tu i jo, escampats damunt del llit, tu del costat dret, donant-me l'esquena, la infame rodolor del cul, jo boca amunt, mirant el cel, mirant Calcuta, fumant molt lentament, mentre Calcuta es desenvolupa com un fum. I no dic Calcuta, però bo que Calcuta, car jo he estat una vegada a Calcuta i fou allí on et vaig trobar. Potser no vas ser tu. Tu no has estat mai a Calcuta? M'agradaria avui parlar amb alguna persona que hagués estat a Calcuta, com jo, que mai no he estat a Calcuta. Borja Penalba, Francesc Anyut. Moltíssimes gràcies. Són molt amables. Molt. Per fer la bombaeta de Calcuta
Ha desafinat la guitarra, ara l'ha d'afinar. No sé si val la pena. Mentre vos llegiré uns epitafis. Molt estimada i fràgil criatura, que se l'haves tantíssim el teu trau. Ara et faltarien mans per a tapar-te tant de forat. Vares buscar-te una dona per a tota la vida i vares ésser molt feliç tota la vida amb ella. Ara, vés on trobes una dona per a tota la mort. Un altre. Em moriré pensant-te, vas prometre a l'esposa. Però impensadament et morires pensant en aquella joveneta d'aquella primavera de fa 6 anys. Este no és epitafi. Es va morir a la primera i tots deien si hauria mort altres vegades de tan rebé com va morir, com si ho tingués assajat cara a l'espill, com els actors i com els oradors que verifiquen o constaten certes actituds. Va morir a la primera i ho feu sense faltar-li cap detall, amb tota dignitat iconogràfica. Interrogada sobre antecedents, l'esposa no pogué aduir-ne massa, com no fos aquell dia ja llunyà, que en culminar un coit tingué un pantaix i tardà en recobrar-se 3/4 d'hora. La carn vol carn. Ausiàs Marc. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent de l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cast, senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos. Ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos. Negligent besant-te ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats a terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en edat i tot això i allò.
no hi havia València. Dos amants com nosaltres. Catamans com nosaltres. En som parits ben pocs. A veure, a llegir. La guitarra no. Moltes gràcies.